Hola a tots, soc en Rafael Balançà, professor de l'Institut Cal·lípolis de Tarragona. Us explicaré la meva experiència formativa a Portugal. Al començament de curs em van proposar fer un Erasmus+, concretament un curs CLIL, per tal d'afavorir l'ús de l'anglès a l'aula. Ja sabeu, començament de curs, bons propòsits, però l'anglès sempre fa molta mandra. Finalment em vaig llançar i vaig anar a veure què volien dir aquestes sigles CLIL. Això sí, amb l'ajut d'una eminència en el tema, el professor Megisto de la Universitat de Londres. I vaig arribar a Porto, una ciutat preciosa i acollidora, on, parlant català del sud, és molt fàcil trobar les coses importants. Però el CLIL era una altra cosa. El primer contacte va ser, per dir-ho d'alguna manera, complicat. Aquesta diapositiva es titulava l'ABC del CLIL. Estava fet un embolic i necessitava passejar. Vaig anar fins al riu Douro i va ser allà, admirant el magnífic pont de Lluís I, quan vaig recordar un dels conceptes del curs, scaffolding, és a dir, la tasca del professor com a pont entre el que sap l'alumne i el que vol aprendre. El pont que ajuda a salvar les barreres aparentment insalvables i que malauradament de vegades limiten el progrés de les persones cap a una millora personal i professional. Primer, el professor hauria d'ajudar, però l'objectiu és l'autonomia dels alumnes en l'aprenentatge, que els farà més lliures i augmentarà la seva autoestima. Arribar al coneixement és com pujar una escala, i el professor només hauria d'ajudar a pujar els primers esglaons. Però, per no caure de l'escala, cal anar pas a pas. Primer entendre cada nou contingut, i només aleshores pujar al següent esglaó. A la meravellosa llibreria Leio de Porto ja fa més d'un segle que se li va donar la importància que mereix una escala per accedir al tresor del coneixement. De cop i volta veia scaffoldings per tot arreu. M'estava tornant boig. El professor Megisto ens va demanar que féssim un exemple pràctic. Vaig pensar en els meus alumnes del cicle formatiu Imatge per al diagnòstic i la seva difícil tasca d'aprendre a analitzar els diferents òrgans humans a partir de tomografies, ressonàncies, medicina nuclear, i a més des de diferents perspectives, axials, coronals, sagitals. Un cop acabat el curs vaig tenir la sort de poder desenvolupar la idea amb el professor Megisto i finalment vam elaborar un material que el professor ha inclòs als cursos CLIL que imparteix per tot el món. Vaig estar molt satisfet de veure el meu nom en els crèdits de la seva presentació. El resultat d'aquesta experiència va ser molt positiu i estimulant. M'ha ajudat a progressar i el professor Megisto em va donar el suport que necessitava. Ara puc crear materials CLIL de forma autònoma. Us sona tot això? Scaffolding. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.